ho feim per via telemàtica i m'ho suport això. Pues un estalvi també a tots de la possibilitat d'evitar desplaçaments i d'aquesta manera crec que aconseguim el mateix efecte, fer nota de premsa i bueno, i teniu l'oportunitat també pues, de dirigir-vos vosaltres mateixos en els mitjans mitjançant els canals de la federació. Per la meva part, vols que comenci? Sí, sí. Per la meva part, únicament pues, agrair-vos, dir-vos que la federació, com he xerrat també en distintes vegades amb vosaltres, aquest trofeu va néixer arrel d'un comentari que en el seu moment va fer en Guillem de l'oportunitat de recuperar un torneig que se feia abans i que vos servia fonamentalment en els clubs que estava a competicions FEP per preparar la temporada. No? Sé que enguany inclús ha estat una mica més complicat perquè pues, tenim una nova competició, la Federació Espanyola, la Copa d'Espanya, que va començar ahir. I bé, de qualque manera hem intentat que no se solapi, com veus han canviat el sistema de competició, intentant que lo de menys sigui la competició, com han dit, o qui guanyi o qui perdi, i el més important és que vos serveix aquí per anar preparant la temporada. Acabeu de començar els entrenaments fa poc, que ningú se lesioni, que sigui, pues, que tot vagi com ha d'anar, no? En aquest sentit, com sabeu, hem intentat també consensuar amb vosaltres aquelles dates que millor vos anessin i enguany pues, hem pensat que la millor manera d'evitar desplaçaments o facilitar de qualque manera les coses era que tots els partits se fessin o bé a Menorca o bé a Eivissa i per d'aquesta manera este a Menorca i Sant Antoni d'Eivissa en aquesta ocasió són locals i rebran la visita dels dos equips de Mallorca, dels dos equips de Palma. Res més, ja ho dic, la federació és a vostra disposició perquè aquest torneig pues, continua, que el cuidem entre tots, que li donem la importància que es mereix, que és aquesta, que és un torneig institucional, que és un torneig oficial, que està aprovat per assemblea dins el calendari de competicions i res, endavant, que el tregueu profit a bastament i que tingueu una temporada fantàstic top 4 clubs, que serà bo per tots, cada èxit que tingueu cada un de vosaltres, i des d'aquí de la federació i de tot el bàsquet balear el seguirem de prop. Res més, si vols, Rafael, pues, podem dur un bon de paraula. Sí, podem donar pas primer a un dels equips que faran, este a Menorca, amb el Miqui Ortiz. Si pot, donar un poquet a aquesta nova edició del Trofeu Aon. Bueno, pues, com una temporada més, agrair a la federació l'esforç que suposa organitzar aquesta competició. Per nosaltres, com dins la nostra singularitat com a illencs, ens ajuda moltíssim, no? Es poder organitzar aquest tipus de tornejos per la nostra preparació. Jo crec que com a illes ens hem de sentir prou orgullosos de poder tenir aquestes facilitats, no? de la preparació dins de, com deia, la singularitat nostra, esperant que bueno, que la sensibilitat per part d'altres que no són illencs durant el dia a dia nostre, no? Jo crec que és el que més ens complica a vegades els trasllats, els desplaçaments lluny de les nostres dins de les nostres illes, doncs, bueno, doncs lluitar també perquè se'ns entengui. I a partir d'aquí, doncs, bueno, espero que sigui un torneig que ens ajudi a la preparació, per una altra banda, que no hi hagi lesions, que ens respectin les lesions i que sigui una temporada per tots nosaltres molt profitosa. Moltes gràcies, Miqui. Si vols. Gràcies, Miqui. Sí, donant torneig a la Santa Tip Anfitrió, el Clas Bàsquet Sant Antoni amb el seu president, Vicent Costa. Endavant. Hola, bon dia a tots. Poc més a afegir tenc, vull dir, el que hem comentat crec que és molt important. Agrair sobretot a la federació pues, poder organitzar tornejos d'aquestos perquè com és
molt normal, pel nostre tema d'insolidaritat, pues, se mos fa una mica bar damunt es poder aconseguir fer partits de pretemporada. Crec que aquest torneig és una gran oportunitat per poder preparar, sobretot l'inici de temporada, en què, com ha dit en Juanjo, en guany tenim el tema de la Copa Espanya, que bueno, mos ha agafat una miqueta quizà molt pronta, però bueno, sempre és bo poder competir, sempre és bo poder jugar partits, sobretot per poder preparar la temporada. Com dic, res, com a anfitrions, desitjar que tot ens vagi molt bé, convidar tot Déu que vulgui venir a veure aquests partits de la Copa ON, vull dir que estem oberts a qualsevol gent que pugui venir a veure-mos i res, com ha dit en Miqui, que intentem que no se mos lesioni ningú i que sigui l'espectacle el millor possible. I moltes gràcies, Vicent. Esperem això que així sigui i que pugueu disfrutar d'aquests partits. I ara, Rafael... Sí, li donem pas a Figui Palma, el seu president, en Guillem Boscano. Endavant. Hola, bon dia a tots. Com normal agrair a la federació aquesta constància repetir aquest torneig. Evidentment, enguany ha estat una miqueta no, bastant més complicat en la creació de la Copa d'Espanya, el que ha fet que aquestes dates que abans omplia la Copa ON, pues, enguany estiguin ocupades per dates de Copa d'Espanya i hem hagut de fer una miqueta de compongo per cercar les dates. Estic convençut que això l'any que ve, que ja tindrem experiència d'un any i que ja sabrem les dates de la Copa d'Espanya, serà més senzill, serà més bo de fer, podrem aconseguir un sistema que ens vagi millor a tots. I, bueno, molt agraït per aquests partits amistosos. Evidentment, desig de salvacions és una cosa que, per desgràcia, nosaltres, antes de començar, pues ja n'hem tingut un de durada de tot l'any. És una cosa que, per desgràcia, passa massa sovint, però que esperem que durant aquest torneig no se repeteixi. I, com bon començament de temporada, desitjar sort a tots els illencs. Evidentment, quan ens enfrontem els illencs només podrà guanyar un, però vamos, a partir d'aquí, pues, quan siguin illencs i no illencs, que guanyin el nostre sempre que sigui possible. Molta de sort a tots. I moltes gràcies, Guillem. Pues, faig meves també els teus desitjos. Mos queda les teves paraules, Vicenç, endavant. Sí, un segon. Sí, en Vicenç Costa pot silenciar-se, que a vegades entrem en noms. Perfecte, endavant. Sí? Bueno, pues, sumar-me una mica, no? Bon dia a tots. És un gust estar aquí davant vostre, malament sigui via telemàtica. Agrair a la federació i a Juanjo Talents l'esforç que feis i la productivitat que sempre demostrau amb aquest tipus de tornejos i també agrair, evidentment, al patrocinador AON, que des de fa anys està ajudant que realment aquest torneig surti cap endavant. Crec que per tots tenir un 4 equips FEP dins les Illes Balears és importantíssim i, a més, que abans un pot decidir, que és quan realment ens ajuden tot, amb aquest tipus de tornejos, doncs, bueno, la veritat és que ens ajuda a preparar la lliga i és evident que l'important ara és intentar competir, que hi hagi rivalitat sana dins la pista i que, evidentment, no hi hagi lesionats, no? Que això sempre és un tema que no poden controlar, però que tots ho desitgem perquè bueno, ens genera un problema. I després és veritat que tenim un mes de setembre doncs, molt intens, no? Quan vam començar a planificar la temporada, pues no ho preveiem, que és mes de setembre, sempre cercant partits amistosos i enguany no ha fet falta, no? I bueno, la veritat és que molt orgullós de poder competir, de poder jugar contra el Sant Antoni, contra Figui, contra Menorca. I bueno, i molt contents i res, cap endavant. Molta sort a tots durant tota la temporada i ens veiem aviat. Salut i bàsquet. Idò, moltes gràcies a tots. Amb aquestes paraules, si trobeu acabam, amb el desig de que tots quatre projectes, tots quatre clubs visquin un gran any, que serà un any bo per a cada una de les vostres illes que representeu i en el final, lògicament, pel bàsquet balear.
Enguany tenim moltíssima participació, de, com sabeu, de clubs a competicions nacionals. Crec que això és molt bona senyal, la senyal de que esteu donant molta consistència en els vostres projectes. Pas a pas, de vegades no fa falta grans, grans vots, sinó passeta curta, i això és el senyal de fermesa i com dic, de consistència dels projectes. Endavant, mos teniu aquí de vora, la federació, amb allò que trobeu que podem ajudar en cada un dels vostres projectes. I com diu en Vicenç ara, molt bona amb les pistes. Salut i bàsquet. Una ferrada a tots. Una ferrada, gràcies. Salut a tots. Salut.